És dimarts i comença, per desgràcia, el seguici de les últimes hores i el sant sopar. Endavant, Joana. Doncs no sabem ben bé què ens haurà planejat en Pallofa, però sí que sabem que les momerotes, els botargues i les santes ja estan a punt per anar al sant sopar. Benvinguts tots, totes, totis, totus, tutus, pupum, zuzum, zozov. Avui he decidit muntar una festa per tot Mataró. Una festa com la que em monto amb el Riqui Puig. Adelante, música maestro! Te felicito que bien actúas, de eso no me cabe duda. Con tu papel Tu, Palau! Que paris, hòstia! Ah, prou, sisplau! No! De eso no me cabe duda. Con tu papel continúa. Y das el bailoteo, canta i ens ballant el son del salsero. Ens agrada la festa, també el marujeo. Ja no importa, perquè vull que et tornis, i si no aquí t'espero. Fue culpa tuya, ni tampoco mía. Fue culpa de la monotonía. Nunca dije nada, pero me dolía. Hòstia, Yo sabía pareu! que esto Ah, pasaría. no puc més, sisplau! Siempre buscando protagonismo. Ja està, tranquils, no podran amb mi. Ui, i aquests dos d'aquí? Hòstia, no, els assassins de Carnestoltes! Fora aquests dos, socialistes! Us heu carregat el Carnestoltes mataroní i ara venen per mi! Em mataran! Hòstia, un metge, sisplau! Un metge! Cap a l'hospital, no puc més! Esto es pa' que te... A l'Instagram de Stop Moto en Joan tindrem l'actualització de l'estat de salut d'en Pallofa. Ens veiem demà, per desgràcia.